T'imagines un Palau sense botigues? Si tu tampoc vols que passi, vine al comerç de Palau. Vine a comprar a la teva botiga de sempre. T'estem esperant. Entre tots ho aconseguirem. Tria el comerç de proximitat. Tria el comerç del nostre poble. Som tot el que necessites. Som comerç i molt més. Confia en nosaltres, tenim molt per oferir-te. Som qualitat, som assessorament i som la tradició de sempre. Comprem a prop, comprem a casa, comprem a Palau. Tornem a omplir els carrers i els comerços. Entre tots, ho farem possible. Ajuda'ns a seguir al teu costat. Pensa en gran, compra al petit comerç de Palau. Donem vida al poble. Donem vida al poble. Donem vida al poble. Donem vida al poble. Donem vida al comerç. Donem vida al comerç. Donem vida al poble. Donem vida al comerç.